Així fem com si... Bé, és important que els nostres futurs usuaris sàpiguin que el botó no s'ha d'apretar només una vegada. S'ha d'apretar durant 3 segons. S'ha de mantindre, no? S'ha de mantindre durant 3 segons. És molt important, perquè si no la trucada no es farà mai. Val? Parles tu amb el... Sí. Bé, ara està fent la trucada, es marcarà el número, que tenim un número també pactat amb Andorra Telecom, que és un número que desvia les trucades cap a la nostra central de Barcelona. Ara ja està trucant. Por favor, espere. Bé, Un operador le atenderá en breves momentos. això vol dir que la trucada ha arribat al centre. Por favor, espere. Un operador le atenderá en breves I momentos. hem de tenir en compte també que estem intentant trucar a la central de Barcelona, on tenen... Sí, ho saben. De totes maneres, ells reben milers de trucades cada dia. De vegades el temps d'espera pot ser minuts. Por favor, espere. Un operador le atenderá en breves momentos. És la central... Roja Andorrana, bon dia. Hola, bon dia, companya. Mira, Hola, tal? us vam avisar de que faríem aquesta prova, estem davant de la premsa, per veure si funciona bé el nostre geolocalitzador. Llavors ens agradaria que ens diguessis si es pot localitzar, sisplau. Sí, dona'm un segon, estic obrint l'aplicació Molt bé. i podem comprovar que us trobeu aquí a l'avinguda de Santa Coloma, dintre del que és la Creu Roja Andorrana. Perfecte, doncs